la càpsula violeta. Escolta, Júlia, una pregunta. Digue'm. Tu estàs a favor de les quotes? De les què? De les quotes, les mesures de discriminació positiva. Crec que no sé què són. Aviam, són mesures de discriminació positiva o d'acció positiva, que se'n diuen. Què vol dir? Vol dir que hi ha una mesura que fa que, per exemple, per accedir a la llista d'un partit polític, un 40% de les persones hagin de ser dones. Ah, és el que enxufen dones a llocs que, si no, potser no són prou bones. Dona, no és això. No és que les enxufin. És que, si no hi ha en aquestes mesures, tenen moltes més dificultats per accedir en aquests espais. Jo crec que l'important és que hi arribin les persones vàlides, independentment de si són homes o dones. Sí, la teoria està molt bé, però la pràctica ens diu que històricament això no és així, perquè històricament qui ha ocupat els espais de poder i de representativitat han estat els homes, i per tant aquests també són els que acaben triant els que venen com darrere. I llavors és com el peix que es mossega la cua. Si aquí no introduïm les dones amb alguna mesura d'acció positiva, amb alguna quota, és molt difícil que hi puguem accedir. Val, crec que ho vaig entenent. Vols dir que les dones, encara que siguem igual de professionals o de vàlides que els homes, ho tenim més complicat? Sí, ho tenim més complicat. I també, no només per això, sinó perquè també que hi hagi dones a espais de poder o de representació fa que altres dones tinguem referents i, per tant, ens puguem veure allà. Perquè, per exemple, oi que tu mai has vist una presidenta del govern o una presidenta de la Generalitat? No, la veritat és que no, que quasi tots són homes encorbatats. Exacte, doncs potser si la política o els espais de poder i de decisió estiguessin més feminitzats, és a dir, que hi hagués més dones veurien l'opció de poder-hi ser també elles. Té bastant sentit això que dius. És una qüestió de referents. I és important que hi hagi referents femenins perquè les dones també ens puguem llançar a la piscina per poder fer coses que tradicionalment han estat molt masculines. Ara pensaré quins són els meus referents. El pròxim dia t'ho explico. Més informació a projectaella.org, a Facebook i a Twitter.